Giacomo Puccini dona vida a la bohème als quatre personatges de la novel·la de Henry Murger. Ens transporten a unes golfes, a París. Un grup d'amics amb la vida encara per començar, jugant al Café Momiu amb la felicitat, però també amb la misèria. Entre ells es troben Mimi i Rodolfo, que s'enamoraran a primera vista. La il·lusió, el temor, la decepció, l'alegria, la felicitat, però també la incertesa, es deixaran veure en aquesta parella que som tots, amb el taló de fons d'una joventut lliure, tot i que esclava d'una classe social. Els quatre protagonistes recordaran aquella vella joventut, les nits infinites, els dies breus. L'ombra de la mort sobre Mimi i la seva relació amb Rodolfo, que oscil·la entre l'amor i la compassió. La seva història d'amor filarà de principi a fi el passeig per París que porta al Gran Teatre del Liceu Àlex Uller, en una relectura fresca i actual de l'obra de Puccini. Seran feliços i menjaran anissos Mimi i Rodolfo? Ah, anissos no, que són al·lèrgics. Bé, la felicitat dura igual que la cançó de Charles Aznavour. Sí, Mimi mor i Rodolfo arrossegarà per sempre la culpa. Els vens a conèixer al Liceu?